bon humor entre jugadors i tècnics del Freiking Balomano Granollers en la seva tornada a la feina aquesta setmana després de les vacances de Nadal. Els homes de Carlos Viver han tornat als entrenaments aquest dilluns amb gairebé un mes per endavant, abans que comenci la Lliga. Las vacaciones siempre se agradecen, ¿no? Pero yo creo que el equipo las ha aprovechado y ahora ya estamos otra vez en el trabajo y con muy buenas sensaciones, ¿no? Otra vez de vuelta. El Freiking tornarà entrant escena a la Lliga Sobal el proper 4 de febrer en la visita al Palau d'Esports del Futbol Club Barcelona Lassa. Fins aquell dia, els granollerins realitzaran una segona pretemporada forçada pel Mundial, que ha començat aquesta setmana a França. Una aturada que els de Viver intentaran aprofitar al màxim, conscients del que els espera en aquest segon tram de temporada. Bueno, un poco sí, viene por el calendario apretado que llevamos luego en medio, ¿no? En fin, en este caso el Mundial marca este parón y bueno, lo aprovecharemos para volver a coger una bocanada de aire, ¿no? Es como abrir la boca y volver otra vez a coger aire hasta el final de temporada, ya no tenemos más. I és que a partir de febrer el Freiking tindrà un calendari d'alta exigència, amb la Lliga, la Copa i la EHF. Un calendari que els exigirà tant física com mentalment i on serà necessari dosificar forces. Ahora a partir de febrero entras en una dinámica, una vez que has entrado en la fase de grupos, entras en una dinámica de partidos miércoles-sábado, ¿no? Bueno, eso tiene cosas negativas porque realmente es muy exigente. Por otro lado también es positivo porque disfrutas muchísimo, podremos disfrutar de balonmano del bueno aquí en competición europea y yo creo que eso es lo que todos estamos pidiendo, ¿no? Els granollerins han tornat a la feina amb un somriure a la cara, classificats per la fase de grups de l'EHF, quarts de la Lliga i amb un gran ventall d'objectius il·lusionants a l'abast de la mà.